I d'això es tractava. Moltíssimes gràcies a tots els cantants, els músics, els alumnes, els profes, la directora de coral, el regidor que està per ahí amagat i que fa una feina brutal, la Míriam, que organitza tot el concert. Moltíssimes gràcies a tots i a tots vosaltres per estar aquí el diumenge.